Joan Baptista Pons, professor d'Història i Sociologia, màster en Finances i Estratègia per la Universitat de Sciences Po de París, becat per la Fundació Crèdit Andorrà per cursar un màster en Ciències i Relacions Internacionals a la London School of Economics and Political Science, professor agrégé d'Histoire a l'École de Mines de Paris. Eugeni Bregolat, diplomàtic, llicenciat en Dret per la Universitat de Barcelona, diplomat en Estudis Internacionals per l'Escola Diplomàtica de Madrid. Ha estat 3 vegades ambaixador d'Espanya a la Xina, també a Indonèsia, Rússia, Canadà i Andorra. Fa molta il·lusió estar aquí amb tu i poder parlar, perquè de petit, als 12 anys, de fet, jo somiava amb ser diplomàtic. I no un diplomàtic qualsevol, sinó volia ser ambaixador. Estava jo al col·legi, al sistema francès, i allà sempre hi ha una persona que s'encarrega d'explicar als alumnes quina pot ser la via professional que volen fer, no? I vaig anar allà i vaig dir, vull ser diplomàtic. I llavors aquesta persona em va dir, si vols ser diplomàtic, has d'anar a París a l'Escola de Ciències Polítiques. La gràcia va ser que això va ser als 12 anys, però als 18 vaig marxar a París i vaig fer la carrera francesa diplomàtica. I llavors em fa molta il·lusió poder parlar amb tu avui i discutir de les nostres experiències. I llavors jo volia saber quina ha sigut la teva experiència, què és el que ha fet que has volgut ser tu diplomàtic. A veure, quan jo era petit a la Seu, posem-hi els anys... Jo vaig néixer el 43, però cap allà als anys 50, els anys que feia el batxillerat, jo volia veure el món. I llavors em semblava que posar-se en aquest ofici era una manera de poder veure el món. Això va ser una orientació forta que vaig tindre. Jo sempre recordo un mapa que tenia, quan tenia 8 o 10 anys, un mapa que hi havia a casa dels meus avis a l'Avança. Hi havia un mapa que estava fet amb unes peces que sortien a la xocolata, que era com un trencaclosques, que les agafaves, les posaves totes juntes i et sortia un mapa d'Europa dels anys de la República, que allà la bandera d'Espanya dels tres colors, i allà els diversos països europeus d'aquell temps, i també allà uns trajos típics de les diverses zones d'aquell temps. Doncs això ja ho havia mirat molt. Inclús fa uns anys, un dia al Mercat de Sant Antoni de Barcelona, se'm va acudir de demanar-ho a una persona d'aquelles que venen faixes de puro i coses d'aquestes, pensant que allò que era dels anys de la República, de no sé, xocolata, joló, no sé quina xocolata, que jo mai més ho podria trobar. I sí, sí, em va dir, vingui demà a la botiga que li dono. I efectivament ara aquest mapa jo el tinc a casa meva. També diré que aquells anys del batxiller llegia molt. Hi havia un temps que llegia una novel·la cada dia. Aquelles novel·les de Plaça i Janés i de Austral, que compràvem per 15 peles cada una. I allò també em va... Allò també em va... Totes aquestes ganes meves de veure el món també anaven lligades amb això. Bé, m'ha interessat molt això que he sentit de quina ha sigut la teva formació. Explica'm una mica més quina és la teva formació de fons per arribar aquí. Doncs, de fet, el que em va passar a mi és que estava al liceu aquí francès i llavors la cosa que era més clara per mi era marxar a París per fer els estudis, no? Almenys marxar a França. I jo tenia el somni d'anar a Sciences Po, que era l'escola que permet a França fer els estudis diplomàtics. Vaig aconseguir entrar en aquella escola i als 18 anys em vaig trobar catapultat a París
I va ser una experiència molt enriquidora, però també em vaig assustar moltíssim, perquè clar, passar de les valls andorranes, on ens coneixem tots, en una ciutat que és un món per si, va ser una gran experiència. Llavors vaig passar 3 anys allà, a Sciences Po, i després aquesta escola em va donar l'oportunitat de mover-me pel món i, per exemple, fer un any d'estudis als Estats Units, que vaig estar a Boston. Vaig també fer una estada a Nova York, gràcies a Andorra, i al tornar vaig decidir especialitzar-me en diplomàcia de caire econòmic i financer. Llavors vaig obtenir una beca al CAIT Andorra que em va permetre estudiar a Londres i després doncs, vaig acabar els estudis a Londres i vaig començar a treballar. De fet, ara acabem de veure una foto de la meva graduació a Londres. Va ser un moment molt emotiu per mi perquè, clar, era el meu últim any d'estudis, vaig fer relacions internacionals a Londres i només m'ho vaig poder permetre gràcies a l'ajuda de la Fundació CAIT Andorra, perquè, clar, per un andorrà estudiar a l'estranger vol dir que s'ha doncs, de pagar molts diners i les formacions que són de qualitat són extremadament cares. I si no hagués sigut per aquesta beca, no hagués pogut acabar graduant-me com es podia veure a la foto que passava ja per la pantalla. D'això que has dit i de la teva formació m'interessa molt el punt de la història. Jo me'n vaig anar a una facultat de dret perquè, bé, no sabia gaire bé on anava en aquell moment. Si ara pogués tornar, en vez d'anar a una facultat de dret, m'aniria a estudiar de cap història. Perquè jo crec que la nostra feina, nosaltres el que intentem és tot el temps comprendre processos històrics que estan en marxa, perquè el procés històric d'un país et té de donar, diguem-ne, el mapa de navegar però on han de passar els interessos del teu país. Clar. Llavors, per mi és absolutament vital això. La història, junt amb els idiomes, jo entenc que per un diplomàtic són... no cal dir que fa falta una base econòmica i que fa falta tindre uns certs coneixements de dret internacional, però la formació històrica, sèria, formació històrica fonda, sobretot, naturalment, d'història moderna i d'història contemporània, això em sembla que és absolutament la base. És bastant interessant el que m'estàs dient perquè és una part molt important de la meva formació. Vaig decidir fer finances, fer economia política i relacions internacionals, però també vaig fer història i sociologia. Per què sociologia? Perquè la sociologia, per mi, és molt important quan es fa diplomàcia perquè la sociologia és història del temps present. I per poder fer diplomàcia s'ha d'entendre el temps present, quines són les forces, les relacions socials entre els diferents àmbits en els que s'ha de negociar. No? I per això sí, és graciós que m'hagis dit això sobre la història. El que m'interessaria saber, perquè ja has començat a parlar de la teva formació, és com has arribat a ser diplomàtic marxant de la seu? Com ha funcionat això? Jo vaig anar a París, però tu com ho vas fer? Bueno, jo me'n vaig anar a Madrid. Jo me'n vaig anar a Madrid, no? Bé, me'n vaig anar... La veritat és que he sigut molt ben tractat jo a Madrid, sempre. Jo diria que a Madrid tenen una tendència a descobrir i acceptar la gent bona de províncies. La generació del 98, tots aquells tios tan... El que no venia d'una banda d'Espanya venia de l'altra. De Madrid no ho era quasi bé ningú. Doncs bé, jo m'he sentit molt ben tractat. Vaig anar allí, vaig ser el primer de la promoció, vaig ser ambaixador més jove que ningú, més anys que ningú he sigut ambaixador. Bueno, realment no em puc queixar. O sigui, m'han tractat molt bé. Vaig fer doncs la carrera de dret a Barcelona, me'n vaig anar després als Estats Units, em van donar una beca Fulbright i vaig estar un any estudiant relacions internacionals a la Universitat de Virgínia. I després d'allí ja me'n vaig anar a Madrid, vaig ingressar a l'escola diplomàtica. Llavors ara ha canviat això. En aquell temps es passaven 2 anys a l'escola diplomàtica i després ja sorties. I la preparació era una barreja de dret, d'economia i d'història. Hi havia aquest, a part dels idiomes, naturalment, aquests eren els 3 peus. I això com et va preparar a ser diplomàtic, per exemple, a la Xina? Perquè tens una formació que em sembla molt especial, és a dir, vas anar a Madrid i al final acabes sent ambaixador en un país molt petit, que és Andorra, i tornes
diverses vegades a la Xina. Com ha sigut això? Com ha pogut acabar algú de la Seu a Beijing? Jo vaig començar... El primer lloc on vaig ser ambaixador va ser a Indonèsia, que hi vaig estar des de l'any 82 al 87. I llavors, quan vaig sortir d'Indonèsia, doncs, senzillament el ministeri em va dir si aniria a Xina, perquè en aquell moment era una de les places que quedaven lliures. Perquè en aquesta feina nostra hi ha una cosa que és evident. El moment que tu estàs sortint d'un país, només tens opció anar a determinat país altre si en aquest país no fa pocs mesos o un any que han nomenat un ambaixador. Esclar. Si és aquest cas... llavors vaig arribar a la Xina l'any 87 i aquesta vella foto, llavors que jovenet estic jo aquí en aquesta foto, estic presentant credencials a Li Xinyan, llavors era el president de Xina, era un vell comunista amic de Deng Xiaoping, has vist que encara anava amb el traje Mao cordat fins aquí dalt al coll. Al cap d'uns anys, l'any 99, havien passat 12 anys, vaig tornar a Xina d'ambaixador la segona vegada, presentava credencials aquí en aquesta foto al Jiang Zemin, i ja es veu que això té tot un altre aire. El Jiang Zemin ja va amb corbata. I el tercer cop que vaig presentar credencials al Hu Jintao, ja veus que la foto és tota colorida. Aquella d'abans era fosca, en fi, i tal, i aquesta ja n'hi ha... És a dir, que d'alguna manera aquestes fotos són bastant indicatives amb elles mateixes, sense res més d'aquell canvi absolutament fabulós que hi ha hagut a la Xina. Clar, llavors m'has dit, com és que vaig vindre aquí? Entre mitges d'aquests viatges, o d'aquests tres cops que vaig ser ambaixador a la Xina, vaig ser ambaixador al Canadà, a Rússia i Andorra. I a Andorra vaig vindre perquè quan vaig sortir de Rússia la segona vegada em van proposar si volia anar al Fòrum de les Cultures a Barcelona. Feia molts anys que érem fora d'Espanya i la família em va dir sí, anem a Barcelona, tal. Bueno, vam vindre. Però jo no volia que la meva filla, que llavors estava estudiant al col·legi, devia tindre 8 o 10 anys, o menys, 6 o 7 anys, no volia que canviar-la de col·legi per vindre a Barcelona i al cap d'un any i mig ves-te'n amb un altre extrem de món i torna-la a canviar. Llavors, vam quedar que jo després me n'aniria a Casa d'Àsia. No va poder ser perquè el director de Casa d'Àsia finalment no va sortir en aquell moment, i el Moratinos, que era el ministre, llavors em va dir no te n'aniries pas a Andorra, i escolta'm, Andorra vaig vindre, que el rei, per cert, em va dir has passat de lo més gran a lo més petit. Després vaig tornar a passar de lo més petit a lo més gran, no? Això, diguéssim, que ja és el propi pensament de Xina, no? El yin i el yang, la unitat de contraris. Poder, per entendre bé la Xina, també s'ha treballat en un país com Andorra, i per entendre bé Andorra, poder també s'ha treballat en un país com la Xina, no? Tinc entès que tens una relació molt especial amb la Xina, i especialment has escrit fa poc un llibre que recopila les teves, no tant les teves experiències, sinó la teva visió. Me'n podries dir una mica més? Efectivament, vaig escriure un llibre, només que aquell llibre es va publicar el març del 2007, és a dir, que ara farà ja 7 anys que va sortir. En aquest moment l'estan traduint a l'anglès, espero que surti a mitjans d'any. Hi ha hagut de fer de dalt a baix nou el capítol econòmic. Ara em surt un capítol molt més fort que el d'abans, perquè, clar, un capítol econòmic sobre la Xina, al cap d'un any, per no dir al cap de 15 dies, queda obsolet, no? Llavors vaig haver de refer de dalt a baix aquest capítol. Sí, és un llibre que vaig fer per, diguem, posar el que jo he cregut entendre del que passa a la Xina a l'abast de la gent d'aquí del nostre món, que s'acosten allò per donar-li, diguem, els fundamentals econòmics i polítics, històrics, de lo que és aquesta eclosió fabulosa de Xina que realment canvia el món en el que visquem a una velocitat que fa por. Jo fa un any que m'he jubilat i ara
m'estic dedicant en part a la docència. Tot sovint dono conferències aquí i allà. Ja tinc un acord amb ESADE per fer coses amb ells. En part escriure els diaris, escric a La Vanguardia, escric en una revista que es diu Política Exterior, és la gran revista espanyola, cada número ara els hi envio una carta de Xina. I després també l'assessorament, no? Tinc alguna oferta per assessorar, tal. Naturalment no feines de tipus executiu. Doncs en aquest sentit m'ha interessat molt el que has dit de que tu t'estàs dedicant també ara mateix a la docència. Sí, de fet, sóc professor d'Història i Sociologia i, de moment, el que estic fent és docència i a la mateixa vegada investigació. Treballo en una escola a París que es diu l'École de Mines, que em permet, doncs, a la mateixa vegada que sóc docent d'Història i Sociologia, fer una tesi sobre la qüestió de l'offshore, no? Aquí, amb aquesta foto, es pot veure, de fet, la façana que dona el meu despatx. Tinc moltíssima sort perquè tinc, a més, les vistes a sobre del Jardí del Luxemburg. He tingut moltíssima sort. Llavors, això és una primera etapa per especialitzar-me, és el que et deia abans, amb tot el que pot ser, doncs, relacions internacionals de caire econòmic i financer, i la meva investigació, doncs, és sobre la temàtica de l'offshore, però no l'offshore com s'entén de manera clàssica a Andorra, que són els paradisos fiscals. Hi ha dos offshores diferents. Hi ha els paradisos fiscals, per una banda, i per l'altra banda, el que es diu l'offshore dels mercats financers. I el que és molt interessant és que la investigació avui en dia, quan parla de paradisos fiscals, s'interessa a països petits, tal com és Andorra. Però jo el que m'interessa són mercats financers i les grans places financeres. París, Londres, Nova York. Llavors, la sort que tinc ara de ser docent a París és que puc fer la mateixa vegada investigació històrica i sociològica sobre l'aparició d'un mercat financer offshore que se'n diu l'euromercat dels anys 60 als anys 80. I de mica en mica em vaig especialitzant en, doncs, relacions internacionals de caire econòmic i financer. Ja veus que el renminbi, la divisa xina, està vinguent de cap i també en uns anys canviarà tot aquest món del que ara tu t'ocupes. Aquests últims dies estava llegint amb quina força, tant a nivell comercial com a nivell d'inversió, com a nivell de que estan creant un mercat d'obligacions, sí, com a nivell de que, si de moment no ho és gaire, no trigarà molt temps que començarà a ser una moneda de reserva. En fi, aquest camp teu, també el de Xina, noi... És graciós perquè el procés, esclar, és diferent, però és molt similar al que va passar a França, Anglaterra i Estats Units dels anys 60 als anys 80. Clar, abans ho parlàvem tu i jo, dèiem que la història pot donar lliçons per entendre el present, però tampoc ens hem de recolzar només en la història, no? I és per això que trobo molt interessant poder estudiar nous temes, sigui el renminbi, sigui... Ara es parla molt del bitcoin, que és una nova divisa per internet. Yeah. Llavors, és bastant graciós això, que la història et permet entendre nous objectes, objectes del present. També havies treballat a l'ONU. Sí. Vaig treballar a l'ONU, vaig tenir molta sort perquè vaig fer una estada al Ministeri d'Afers Exteriors a l'ONU. De fet, ara es veu una foto meva bastant graciosa al Consell de Seguretat de l'ONU, on aparentment faig de president. Va ser una oportunitat única per mi, perquè, clar, vaig anar a Nova York, això és a Nova York, i vaig poder, doncs, entendre millor quines eren les relacions entre els diferents països de l'ONU, no? I va ser també com un electroxoc per adonar-me que molt sovint les explicacions que es donen no són suficientment interessants com per poder explicar el que passa. Per això vaig acabar, doncs, fent investigació i intentant tenir un perfil molt més tècnic per poder, doncs, tenir un valor afegit a l'hora, doncs, d'investigar aquests temes d'economia i de finances. Va ser una oportunitat única per mi. A l'ONU, evidentment, hi és tothom, no? Tots els països en els que bilateralment pots treballar són allà, no? I allí em trobava jo amb els xinos, amb els russos, amb els canadencs, amb els indonesis, amb tota aquella gent, els andorrans, evidentment, ja ho hem dit, amb tota aquella gent amb els que jo havia treballat sempre. Ah, a Xina jo m'hi he passat una dotzena d'anys, entre les tres vegades, no? I això fa, pues, que t'identifiquis molt amb el país. El meu fill, que viu a Xangai,
Està casat amb una xina, ja, la meva família ja ens hem tornat xinos. Jo em vaig casar amb una russa després de treballar a Rússia i ara el meu fill s'ha casat amb una xina i ja no podem anar gaire més enllà, no? Per cert, aquests anys que era la Xina, la segona estada meva va coincidir amb el 30 aniversari de les relacions entre Espanya i Xina, que va ser l'any 2003, el qual vol dir que l'any passat ha sigut el 40 aniversari. Amb això, veus, França va començar una colla d'anys abans que nosaltres. Sí. De gol allí es va adelantar a tots els demés. Doncs, bueno, i aquesta foto que acabem de veure, la foto de la reina allà a la Xina, l'any 2003, quan va vindre per la commemoració d'aquest 30 aniversari. A banda, deies que a la ONU havies pogut doncs, trobar-te amb gent de tots els països i també hem parlat de la plaça d'Andorra, no? Tu com ho veus? Com veus Andorra al món? Com veus ara el procés que s'està engegant de l'obertura d'Andorra al món, sigui a Europa o sigui a nivell econòmic? Per exemple, fa 2 anys van arribar xinos a Andorra per veure com era el país i s'intenta obrir Andorra al món. Com ho veus tu, això? A mi em sembla evident que Andorra s'ha d'obrir més al món. Crec que ho està fent. Andorra té la sort de tindre gent formada. Tu has parlat del teu propi cas personal. Diguem que per la dimensió del país té una quantitat de gent formada per aquests mons de Déu. Cada cop més s'imposa que Andorra miri més el món exterior. I quan dic el món exterior, evidentment dic també Xina. I d'una manera important que miri cap allà fora, cap a l'Àsia. Doncs cal voltar, cal moure's, cal conèixer, cal relacionar-se. Per mi és absolutament bàsic i sé que Andorra està en aquesta direcció, que crec que és la correcta. Sí, sí. A veure, jo també penso que, de fet, tampoc tenim massa elecció. Estem en un món que és totalment interconnectat i Andorra, si vol tenir una plaça al món, ha d'obrir-se. Ara veiem que Andorra s'està obrint econòmicament a les inversions foranes, s'estan negociant nous acords d'intercanvi i encara, per exemple, ho parlàvem abans, tu i jo, abans de venir aquí, doncs de la possibilitat pels andorrans de moure's pel món. Jo ho vaig viure de manera molt personal, que al ser un país molt petit, per exemple, per anar a estudiar fora, tenia molts problemes per obtenir visats i anar rodant pel món, perquè és que Andorra és tan petita i com que no teníem acords amb molts països, ens costava molt anar a estudiar fora, cosa que ara està canviant moltíssim, perquè la diplomàcia andorrana està fent molts esforços i Andorra també s'està integrant molt més al món, des del 93. Clar. Andorra des de fa uns anys és un país, un estat amb tots els ets i els uts, com qualsevol l'altre, amb el seu escó a Nacions Unides. I doncs, no vol dir que en algun lloc no et puguis trobar un funcionari que encara no s'entera, etc. Però està clar que això està canviant d'una manera molt ràpida. A veure, aquesta feina nostra també canvia rapidíssimament, no? Amb les comunicacions, les tecnologies, etc. Inclús hi ha qui diu, no, avui els diplomàtics ja no té raó de ser perquè ja es fa tot directament des dels països, es troben els caps d'estat, es troben els caps de govern. Sí, però els caps d'estat i de govern, quan es troben, necessiten que algú els hi digui al seu interlocutor com és, clar, què pot esperar d'ell, què pot... És a dir, que els estats seguiran existint i les relacions entre els estats també, i per tant la gent experta en això, en aquesta relació entre els estats, evidentment seguirà existint. M'estàs parlant del futur, de les relacions entre estats. Tu com veus el futur de la professió, el futur dels diplomàtics? Bueno, jo tornaria a lo que deia Adés. Diplomàtics espanyols molt malament han d'anar les coses, perquè d'aquí a unes dècades no hi hagi una diplomàcia europea. Uh-huh. Avui per avui no som aquí encara. Però un per un els països europeus en el món de Xina i de Rússia són de segona divisió, inclús els països més grans d'Europa. I d'aquí a unes quantes dècades, quan la Índia, Brasil i d'altres hagin pujat, un per un els països europeus, inclús els més importants, no seran de segona, seran de tercera. Llavors, jo espero que aquesta evidència
porti pues, amb una política exterior europea feta de veritat per majories, no com ara, que es fa per consens, i per tant, amb que un dels 28 digui que no en vol, allí no hi ha res a fer. Però potser això sigui veritat en el cas d'Espanya o de països com França, però jo crec que estem en un moment històric per Andorra, un moment clau, on la diplomàcia serà essencial. I llavors penso que el futur de la professió a Andorra és diferent del de la professió a França o a Espanya, on hi ha un gran futur per als diplomàtics, s'han de formar, s'ha de crear un servei diplomàtic que sigui competent per poder negociar aquesta obertura al món i poder entrar en un món diplomàtic on serem molt petits però on ens hem de poder defensar. Llavors penso que Andorra encara té un futur per als diplomàtics. Això que dius és absoluta veritat. I llavors, jo el que penso que és bàsic per aquesta formació dels joves que s'han de dedicar al nostre ofici és, torno a dir-ho, les llengües, la història, naturalment també una bona formació econòmica. Això seria els consells que donaries als joves andorrans que volen anar cap a la diplomàcia? Sí, sobretot la història. Per mi és decisiu, això sí.